Bon dia, gent. Buah, són 3:45 del matí. Això és... A fora és negra nit, no es veu res. Està tot fosc i encara per muntar. I avui toca carros de foc. El primer refugi de mitges. Ja hi ha llum, comencen a treballar. Refugi de Sagrera. Segon refugi del dia. Encara aclarint-se. De Colomers. Casa de Colomers, refugi antic de Colomers. Refugi nou de Colomers. I toca anar cap a la Restanca. Refugi de Restanca. Ja hem arribat. Aquesta variant és super guapa, tio. És increïble. Ventosa ja hi veu d'ell. Vale, 5è refugi. Llong. Refugi de la Colomina. L'últim que em queda per passar, Josep Maria Blanc. He arribat a l'Ernest Mallafré sense engegar el frontal. El porto posat, però encara no l'he engegat. Ué! Me m'havia alegrat tant de veure la furgó.